Hola, bona tarda. Després de sentir-me agraït amb Déu per haver-me alimentat, m'agradaria dirigir-vos un petit vídeo en relació a la gratitud. La gratitud segurament és l'emoció més important i més elevada que pot sentir una persona, i en especial quan la canalitzem en direcció al Creador, que és l'origen de tots els beneficis que una persona pot tenir. En hebreu, la gratitud s'expressa a totes les oracions i a tots els actes que fem a la vida jueva. I en especial la paraula que ho encapsula és la paraula Todà. Todà vol dir gràcies en hebreu, i el nom Yehudi, que està referit a tot el poble d'Israel, té la mateixa arrel que la paraula Todà, que és Odà, que vol dir gratitud, o Odayà, que vol dir reconeixement. La paraula Todà està relacionada també amb la paraula russa Da, que vol dir sí. Per què? Perquè la gratitud, quan tu dius Todà, estàs reafirmant la persona que t'ha fet el favor, o també estàs reafirmant la realitat, estàs reafirmant que la creació de l'univers per part del Creador ha sigut una cosa bona, una cosa de la que tu gaudeixes i la que tu vols compartir, aquesta gratitud, amb la resta de la creació. Gràcies per seguir-me, Todà, i fins aviat.